El divendres vam inaugurar, molt contents, molt satisfets amb la tasca que vam desenvolupar, amb la resposta de la gent, tant dels tallers i activitats programades com dels usuaris. Una mica el que volíem era programar activitats que donessin a conèixer el centre des de totes les possibilitats, des de les possibilitats de les entitats, de les possibilitats d'activitats a desenvolupar, de tallers i aleshores i d'eines que disposa el curs. Aleshores, a la porta vam fer un taller de ping-pong perquè els joves també fan una mica d'esport, encara que sigui el més sedentari el ping-pong, però vam fer el torneig de ping-pong, vam fer un concurs que la Federació d'Estudiants d'Institut va organitzar el primer concurs de grafit a Viladecans i ells van organitzar l'activitat amb la nostra col·laboració i van fer les bases, van comprar els DMs i les pintures i vam desenvolupar l'activitat aquí fora. Després a dins hi havia a la sala Play va haver-hi un torneig de PlayStation 3 del Pro Evolution Soccer, després hi havia un torneig de Wii, de la Wii Sport, i la gent va veure tot l'equipament, va poder fer ús d'aquesta sala, de la sala Next, dels ordinadors. De la sala Play, un dels grans avantatges i per decisió de la Gisela, de la regidora de Joventut, és que el bar, amb les diferents activitats que es programin, el puguin gestionar associacions, sempre que estiguin interessades. Vam oferir l'explotació d'aquest bar per al dia de la inauguració a totes les entitats juvenils, van respondre 2 i finalment va ser l'agrupament Escolta l'Espiga qui va gestionar el bar, amb la qual cosa també Can Xic és una eina per a les entitats juvenils, no només de programació, sinó també de fons de recursos i de projectes de consolidació. I va haver una exhibició de hip-hop, una exhibició de l'entitat d'Urfaseid, i és que va anar molt bé, de veritat. Després va tancar amb un concert d'en Rafa Pons, que van anar molt, molt, molt bé i la gent supercontenta i nosaltres també.